L'acte d'avui és per parlar d'educació i de com cal transformar l'educació per transformar el món en què vivim. O sigui, és un acte per parlar de l'avui i del demà, de per què educam i de què i com s'ha d'aprendre a les escoles, instituts i universitats. Erradicar la pobresa és un assumpte urgent. Fer front al canvi climàtic és urgent. La igualtat de gènere, el dret a la feina digna, el consum responsable són assumptes urgents. És de totes aquestes coses, entre d'altres, del que tracten els objectius de desenvolupament sostenible adoptats per les Nacions Unides, dels reptes globals que ens afecten a cadascun de nosaltres i de com l'educació pot sensibilitzar i capacitar les persones per poder-los fer front, per preparar la nostra societat per afrontar els reptes que ens permetin assolir un futur amb un desenvolupament sostenible. Avui ens complau presentar una edició catalana, gràcies al Centre UNESCO de Catalunya, d'una obra que es diu Educació per als objectius del desenvolupament sostenible, les ODS, que formen part de l'Agenda 2030, i d'allò que des d'estaments i organismes internacionals i de forma molt notable a Nacions Unides, doncs forma potser la proposta més potent que tenim a les mans per tal d'enfocar tot allò que volem fer per millorar el nostre planeta. És un esforç realment admirable per tal de veure quin món volem cara al futur, com el podem i el volem millorar. I per tant, doncs, de contribuir a aquell objectiu específic marcat per la UNESCO de garantir una educació inclusiva, equitativa, de qualitat i promoure oportunitats d'aprenentatge durant tota la vida per totes i per tots. Es tracta d'oferir eines, d'oferir instruments, d'oferir materials, d'oferir informació per tal de que les persones més joves i també les no tan joves, puguem exercir la nostra llibertat de pensament i la nostra llibertat d'acció. Ajudar a que la gent lliure, ben informada i conscient encara ho sigui més. El món es transforma davant nostre, generant reptes i oportunitats sense precedents. El repte d'un desenvolupament que reverteixi en les persones i respecti el medi. El repte d'una transformació digital que millori la qualitat de vida per a tothom. El repte de la convivència, de la diversitat, de la democràcia, de la justícia, de la pau. I l'educació és potser l'instrument més important per donar-hi resposta. Però com definim una educació de qualitat? Avui als nostres països benestants marginem o deixem morir al mar migrants que, com els nostres avis, volien deixar enrere la pobresa. Rebutgem refugiats que també fugen de la barbàrie. I apareixen responsables elegits democràticament que proposen fer llistes de gitanos, elogien els anteriors règims feixistes o alimenten el supremacisme blanc, la impunitat de les agressions, les salutacions amb el braç alçat. Per això, la declaració d'Incheon Educació 2030, adoptada pel Fòrum Mundial d'Educació de Nacions Unides fa 3 anys, proclama que hem de perseguir una educació de qualitat al llarg de tota la vida, que sigui inclusiva i equitativa, és a dir, per tothom. I fa una nova definició de què cal entendre per educació de qualitat. L'educació que també possibilita ser i que també possibilita conviure. I des d'aquesta òptica hem de dir alt i clar que la majoria de les nostres societats no hi ha una educació de qualitat. I això no és degut als docents ni a les escoles. És degut a que la societat no creu allò que proclama. L'Agenda per al 2030 de Nacions Unides i els seus 17 objectius de desenvolupament sostenible, adoptats solemnament l'any 2015, són una crida urgent a l'acció conjunta per fer indissociable progrés, sostenibilitat i justícia. Per assolir aquests objectius calen 2 coses diferents. Una primera, alinear polítiques i accions públiques, privades i de la societat civil per fer-los possibles. I una segona, sensibilitzar i capacitar les persones perquè puguin donar-hi resposta.
Des del Centre UNESCO de Catalunya estem treballant per impulsar una iniciativa que promogui l'adopció de l'aprenentatge basat en problemes vinculats als objectius de desenvolupament sostenible a les escoles, instituts i universitats. Les metodologies existents de treball globalitzat interdisciplinar que personalitzen l'aprenentatge són moltes. Però el treball per projectes, quan està ben estructurat, permet seqüències llargues que integren disciplines i llenguatges i també permeten aprofundir-hi. I es pot vincular a altres accions com ara l'aprenentatge servei. El projecte que a mi m'agradaria explicar-vos avui es titula El vidre, d'on ve i quin futur té, que treballa bàsicament l'ODS número 12 de producció i consum responsable. El treball que nosaltres fem a l'escola per projectes és una espiral de molts processos que s'interrelacionen, que no són lineals, tot i que jo aquí he intentat explicar-ne alguns d'ells que bàsicament vam treballar en aquest projecte. Primer de tot, hi ha d'haver, per nosaltres és molt important la planificació. A més, és bàsic que els nens puguin observar. En aquest cas vam observar que el vidre, que és un material molt resistent, a una certa temperatura es fon i es torna a fer vidre. Aquesta observació ens permet treure conclusions sobre aquest material que nosaltres estàvem investigant. També experimentem, visitem, en aquest cas vam visitar el Museu del Vidre. Traiem conclusions de tots els experiments que fem, que ens en formulen d'altres i que ens tornen a portar una altra experimentació nova. I així anem aprenent, actuem. En aquest treball per projectes que abans comentava l'Eduard, no només ha canviat el model d'escola, sinó també el paper que tenim tots plegats, el paper del mestre, que passa a ser un paper de guia, un paper de persona que escolta, de persona que pregunta, que qüestiona, que acompanya, que ajuda. I a més, el paper de l'alumne, que fa anys que diem que hauria de ser el centre, i per tant són els alumnes els que també planifiquen i sobreplanifiquen aquest projecte per anar contestant totes i cada una de les preguntes que ens fem. No podem oblidar que els alumnes que tenim ara esdevindran ciutadans d'aquí poc temps i han de poder donar respostes a tot allò que el món, que encara no sabem com serà, esdevindrà. Us vinc a presentar un dels projectes que estem duent a terme ara mateix, que és el de Barcelona Smarter City. L'estem fent a primer cicle de l'ESO, concretament a segon d'ESO. Utilitzem una metodologia d'aprenentatge basat en projectes, juntament amb un treball cooperatiu. Per tant, això ens porta a, com ben explicat, seguir un fil conductor i nosaltres els llancem un repte, una pregunta, que en aquest cas és com podem millorar la nostra ciutat o barri. Amb treballar amb aquests grups cooperatius, fem petits grups dins de l'aula i per tant cadascun d'ells es dedica a estudiar més a fons una part concreta de Barcelona. Els nens són els que assumeixen uns compromisos i els posen en comú amb el seu grup i els posen per escrit amb un pla de treball. També el que fan és planificar totes les tasques que faran durant el projecte i així es van autorregulant. I un cop tenim tota aquesta planificació, doncs comencem, no? Què és el que sabem i què és el que no sabem o el que volem aprendre o a on volem arribar per intentar millorar, en aquest cas, la nostra ciutat. I llavors comença aquesta recerca d'informació. I finalment la creació del producte final, i és una maqueta de Barcelona conjunta juntament amb una proposta que proposta d'innovació i de millora de la ciutat que serà susceptible de presentar-se a l'Ajuntament. Aquests alumnes, quan surtin d'aquí, podran veure que aquestes petites accions es poden globalitzar, que tenen un impacte global en la societat. És la nostra finalitat, el crear aquests alumnes que quan surtin o que quan acabin l'escola siguin capaços de decidir i de decidir amb criteri i amb una justificació darrere, amb què saben què és el que estan pensant, és el que nosaltres volem. Jo us explicaré una experiència a la universitat. És una experiència a la Universitat Pompeu Fabra, i és un projecte que li diem per una recerca i innovació responsable en envelliment. El que proposa és que el procés de recerca i innovació estigui molt més alineat amb el que són les necessitats, els valors i les expectatives de la societat. Per iniciar aquest projecte, el que fem és presentar un escenari fictici. El que planteja aquest escenari és que tota la recerca que s'està fent actualment sobre teràpies antienvelliment doncs han anat molt bé i s'han implementat aquests tractaments de manera que l'esperança de vida ha augmentat fins als 150 anys. Llavors planteja molts beneficis que ha portat doncs, l'allargament de la vida fins als 150 anys, però també
planteja nous reptes, com per exemple la desigualtat social en persones que accedeixen al tractament i persones que no. La llibertat, no, de poder decidir si et sotmets o no al tractament. La pregunta clau que volem que es plantegin a través d'aquest escenari és si la recerca que estem fent ara en, tot aquest, en les teràpies antienvelliment ens porten al model de societat que volem o no. I llavors el repte que se'ls planteja és que dissenyin un projecte de recerca dins de la temàtica d'envelliment incorporant tots els principis d'una recerca més responsable i molt més alineada amb tots els valors i necessitats de la societat. Per dissenyar aquest projecte, doncs anem fent diferents tipus d'activitat. No? La primera és que identifiquin un problema que sigui socialment rellevant dins de l'àmbit de l'envelliment. Els animem a que reflexionin molt sobre quin serà l'impacte que pot tenir els productes que generin de la seva recerca, no? Tant positius com negatius. I bueno, amb aquest projecte doncs el que pretenem és que els joves que es vulguin dedicar a la recerca, sobretot, doncs que s'empoderin d'una manera diferent de fer recerca, no? que sigui molt més oberta, molt més participativa, molt més inclusiva. Nosaltres diem que és una recerca molt més democràtica i que respon millor als reptes socials. Voldria només esmentar tres dimensions diferents de la complexitat a la qual hem de fer front: la migració, la societat envellida o en procés d'envelliment, el canvi climàtic i el medi ambient. I aquesta guia que veureu a partir d'avui, espero, proporciona, com us he dit ja, algunes respostes molt específiques a algunes d'aquestes qüestions clau tan bàsiques sobre com, no només el què, sinó com l'educació pot i ha de transformar-se a si mateixa per tal de transformar el món. Ara el context ha esdevingut més complex i en aquest context més complex considero que és absolutament fonamental, és absolutament cabdal veure l'educació d'una nova manera i veure potser el desafiament més gran al qual ens enfrontem en la manera en què ensenyem i aprenem. És a dir, com podem transformar la cadena que està composada per tres paraules bàsiques: informació, coneixement i saber. Això es relaciona amb tres dimensions fonamentals: la dimensió cognitiva, la dimensió socioemocional i la dimensió comportamental. És a dir, que cada dia vosaltres com a professors i professores, com a docents, heu de gestionar aquestes tres dimensions diferents. Una iniciativa molt important que tinc el plaer de compartir amb vosaltres i que estem duent a terme a l'UNESCO és el repensar l'educació i col·locar sobre la taula algunes personalitats extraordinàries, no només del camp educatiu o del sector educatiu a diferents nivells, i publicar d'aquí 2 anys un nou informe de l'OMS. I les universitats i la funció de les universitats serà un dels temes que tracta, però senzillament plantejar la qüestió i veure el paper cabdal que les universitats, des del meu punt de vista personal, jugarà cada vegada més en la construcció d'una societat millor i més innovadora. I voldria acabar tot dient que el que hem estat fent, estimats amics i amigues, senyores i senyors, és intentar construir la cohesió social, combatre la xenofòbia, combatre el racisme i la discriminació per tal de ser una societat millor. En aquest context socioeconòmic i ambiental on el vivim, es requereix una resposta contundent i també unes respostes que siguin diferents, no només més determinades. Tots aquests antecedents que volíem recordar és per, doncs, marcar aquest compromís tant polític com social que tenim des de Catalunya amb l'agenda 2030 i amb els 17 objectius de desenvolupament sostenible. El dret de l'alumnat a adquirir coneixements teòrics i pràctics necessaris per promoure un desenvolupament sostenible, entre altres coses mitjançant l'educació pel desenvolupament sostenible i l'adopció d'estil de vides sostenibles, drets humans, igualtat de gènere, promoció de la cultura de la pau, la no violència, la ciutadania mundial i la valoració de la diversitat cultural i la contribució a la cultura i al desenvolupament sostenible. Realment és un tot. Saber on som en el món, què ens envolta, què hem de canviar, per què hem de lluitar i per què
hem de seguir treballant per tirar endavant. Per tant, és una transformació totalment global. A Catalunya volem canviar Catalunya, però la volem canviar precisament per contribuir a construir un món millor, i aquest és el nostre objectiu. Moltíssimes gràcies.